Aquí som, aquí estem, parlant de tot sense saber res, amb un cafè i moltes ganes. Potser avui el món canviem, arreglant el món sense pressa, amb 4 idees i una conversa. Som arquitectes d'una promesa, pintant el cel quan cau la festa. Que si la vida va massa de pressa, que si el cor ens pesa una miqueta, però entre riures i esperances eternes encara ens creiem amb força per més. Benvinguts a Arreglant el món, el programa on aquí ens reunim per fer algunes divagacions, alguns pensaments sobre alguns dels temes que ens poden preocupar o podem fer unes divagacions per arreglar el món, que per això hem vingut aquí. Qui hem vingut aquí i qui està parlant? Pues en primer lloc, jo sóc Àlex, l'Àlex Molins, que, bueno, m'han dit, avui et toca presentar tu, i jo, si jo no sé com es té que presentar això, i tu dius, pues tu dius benvingut i ens presentes, vale, pues això és el que vaig a fer. Vaig a presentar a la Lorena. Lorena, què tal? Com estàs? Hola, què tal, Àlex? Benvinguts i benvingudes, I eh? benvingudes. Sí, Clar, i i tant. benvingudis també, eh? Sí, Podem ampliar el tema. i tant. Doncs molt contenta i esperant a veure de què parlem avui. No, és mentida, jo sé de què parlem avui. Ui, pues ja en saps més que jo. Um, i anem a la següent persona que està aquí avui. Pues, Josete, què tal, Josete, com estàs? Què tal, Àlex? M'encanta que aquesta presentació, perquè dic de què divaguem. I jo crec que la primera divagació has començat tu amb la teva presentació, fabulosa. Perquè a més has dit la persona i el subconscient t'ha traït, i jo crec que pensaves en el següent personatge. Sí, aquí soc jo. El personatge entre personatge, José, aquí soc. Benvinguts a tots i benvingudes, per suposat, a tots i a totes, i benvinguts, com ha dit la Lore. I tant. Clar que sí. Doncs, bueno, de què anem a parlar avui? Pues mira, em van dir, bueno, tenim que proposar un tema, i de quin tema anem a xerrar? Pues jo vaig dir, bueno, pues podem xerrar de la crisi. Podria haver estat callat perquè ara em toca presentar a mi, però sí, això estic ara en un moment de crisi perquè com vaig proposar el tema, pues em tocava presentar el tema, que és la crisi. Quan una persona està en crisi, li passa el que em passa a mi ara mateix, que comença a dir el mateix diverses vegades. I a vosaltres què us passa quan esteu en crisi? És a dir, jo saps quan em poso en crisi? Quan estic en una situació de crisi, cada cop que haig d'editar Arreglant el món i m'assabento i em dono compte de la quantitat de paraules, les castellanades, com seria? Castellanismes, sí. Castellanismes i paraules inventades Els invents. que fotem arreglant el món. Tu no, Josete, tu et salves. I l'Àlex està justificat perfectament, perquè l'Àlex sabem que fa molts anys que se'n va anar de Catalunya a viure a Múrcia i després a València, però jo no tinc perdó de Déu, eh? Estàvem parlant de la crisi, per exemple, del tema que era els castellanismes, la llengua. Jo crec que, a més, no som professionals. Cap dels tres som professionals d'això que fem. No fem cap problema. Jo penso que a tu això et passa, Lore, perquè tu penses, encara que estiguis parlant en català, penses, barreges llengües i penses un pensament en castellà, en català, i això és perquè deixes anar castellanisme. Jo sí, jo sóc catalana. El que passa que a casa sí que la llengua de casa ha sigut el castellà. Sí, Però jo a l'escola l'he estudiat en català i sí, no. L'únic és això, que jo amb la meva parella parlo en castellà, o sigui que realment és un canvi constant i arriba un moment que la meva ment doncs, entra en col·lapse, que per mi seria la definició de crisi. Molt bé. Quan entres en col·lapse. Però és que existeixen diverses crisis. Poden existir la crisi emocional, que per exemple és la que jo vaig viure l'any passat, en tot el que em va passar, i tot plegat. Crisi amorosa, amb la parella. Crisi existencial, que pot semblar una mica també a l'emocional abans de posar
per davant, crisi econòmica, crisi laboral, per exemple, tu t'has quedat... Socials. Com? Socials. Crisi Socials, social. també. És que hi ha molta mena de crisis a valorar. Com reaccionem? Doncs cadascú crec que reacciona a la seva manera. Jo, com vaig reaccionar davant d'un col·lapse? Perquè és això, mira, tu has encertat, Lore. Una crisi és un col·lapse. Jo vaig col·lapsar per una sèrie de fets que tenen a veure amb la salut. I com vaig reaccionar? Plorant, no dormint, etc. O una altra podria hauria pogut reaccionar amb mal geni, amb mal humor, no sé, en diverses maneres diferents. I quan tenim una crisi econòmica, uns s'endinsen en si mateix, per exemple, perquè es menja el coco, perquè no sap com sortir d'aquest ensucat, i una altra gent reacciona d'una manera no violenta, però sí emprenyat el moment. Això és com jo ho veig. No sé vosaltres com ho veieu. Sí, jo crec que depèn, no sé, depèn de molts motius, no? Perquè De la jo crec que personalitat. una reacció és molt innata i potser no tens una crisi laboral com una crisi existencial o una crisi de parella. O sigui, jo crec que són reaccions molt diferents que et poden, doncs, produir diferents sentiments i a més, com és de cop, o sigui, en realitat és com una situació com molt de cop, Sí. que no t'esperes i que no estem preparats. Llavors és quan realment, Sí. clar, com saps com reaccionaràs? Doncs ni idea, ni idea. I jo crec bueno, que sí que és veritat que potser amb l'edat o amb l'experiència o potser tenint eines pots portar-ho millor, no? Però, tot i així, depèn quina crisi. O sigui, no és el mateix la crisi existencial que tinc jo 2 cops per setmana que una crisi laboral si em fotessin fora de la feina, no? Clar, Que la seria crisi totalment laboral, diferent. clar, les crisis laborals només les tens 5 vegades a la setmana. Bueno, sí, cada dia que em sona el despertador. Tinc la crisi Sí, laboral, sí, però no sé si és laboral o està dins de l'existencial, eh? sí. Jo m'imagino que ja part de la laboral té que veure amb la existencial també, perquè es passen masses hores al treball com per no formar part una miqueta de l'essència de lo que tenim. Potser seria, bueno, tot formaria part de la part que es diria la crisi personal. Dintre la crisi personal estaria pues, la relacionada també amb el treball o bueno, l'econòmica, la pròpia de la salut que deia Josete. Tot això seria una crisi personal que entra dintre del pla del terreny personal de cadascú de nosaltres, no? Jo, per exemple, quan vaig tenir aquesta crisi emocional per motius de salut, jo també vaig començar a tenir una por a l'envelliment per les meves circumstàncies. Això seria una crisi existencial? De com serà la meva existència futura? O com És que, seria? Definiu-me què és una crisi existencial per a, ve- vosaltres. a veure, jo vaig mirar i hi havia com 4 tipus de crisis que definien bueno, es poden dividir de moltes maneres, es poden diferenciar de moltes maneres diferents. Però bueno, una de les maneres que he trobat seria com crisis personals. En les crisis personals entrarien pues, per exemple, la pèrdua d'un ésser estimat, un problema de salut o les dificultats laborals o econòmiques. Aquí entrarien també les existencials com estem anomenant, no? És a dir, jo crec que també dintre de les que són perquè formen part de la nostra percepció com humà, no? Com són crisis que són personals, que no afecten a altra cosa que no sigui la nostra percepció de la vida i de la mortalitat inclús, no? Pues jo no estic d'acord, Mhm. perquè jo crec que els temes que has comentat, els punts que has comentat, sí que afecten, no? Perquè, clar, la mort d'un familiar és físic, la pèrdua d'una feina és física, o sigui, realment pot comportar un... pot tenir unes conseqüències, saps? Mhm. Sí. Però l'existencial, per mi, realment, com la jo la interpreto, és qui sóc jo en aquest món.
sigui, és com molt abstracte. Jo ho trobo com més abstracte, Però entra el també que de és la la part crisi existencial. però entra també de la part personal, és a dir, sí que els altres té un component que la pèrdua d'un treball pot afectar l'economia i a tu, però també és a dir, t'afecta a tu de forma personal. Eh, Bueno, el mateix. totes la crisi, a veure, jo crec que partim que totes les crisis t'afecten a tu a nivell personal, Sí, perquè té però un per impacte exemple, en tu, això està claríssim. sí, però per exemple tens una crisi relacionals que diríem relacionals i en aquest cas ja no t'afecta sols a tu, sinó que també podria afectar pues, pot afectar la parella, a l'amistat, bueno, a tu amb la resta de la gent, de la societat. Però l'existencial és algo que tu et portes dins, són preguntes, són... Com una... Mm, Lore, perdona que t'interrompi. És sí, com una crisi... L'extensió és com seria alguna cosa més filosòfica, d'alguna manera? jo crec que sí. Jo ho veig així, sí, totalment. Jo ho veig així. O Sí, sigui, això que jo deia abans, com seré, com envelliré, per tu no té res a veure amb l'existencial, perquè d'alguna manera sí, perquè és com... per mi sí, Clar, és que sí, això per sí mi que sí, és aquesta físic sí. també, Lore? Jo aquí estic una mica més d'acord amb aquest aspecte que no tan laboral o personal, amb l'Àlex, perquè existencial és l'existència. Com seré jo demà? Però no és una crisi real, perquè te l'estàs imaginant. O sigui, la crisi... Ara t'entenc, sí, sí, clar, ara t'entenc. clar, la Sí. real és És un supòsit. m'han fet fora de la feina. I Mm, entres en una crisi perquè dius, ostres, em quedaré, ara no trobaré feina, jo tinc fills, com els... Bueno, llavors entres en col·lapse, mm, realment, no? Perquè quedes en una situació que no t'esperaves i llavors entres en una crisi de dir, bueno, i ara què faré amb la meva vida, no? mm. Però el que dius tu, com seré jo de gran, si estaré bé, com estarà la meva salut, tot això són coses que el teu cap s'està imaginant, que no és real, no és una crisi real, saps? Per això és Però tu la existencial, veus no? com Perquè va real. més enllà. Ah, Però tu la veus com real, realment perquè tu dius, ostres, si jo ara, Clar, amb una edat determinada, estic com estic, que jo ja d'alguna manera m'he deteriorat, com estaré, clar, tot el que jo explico va molt relacionat amb la meva circumstància personal de discapacitat, evidentment, però jo em poso i dic, ostres, com seré d'aquí 10, 15 anys? O sigui, mhm, encara que no sigui real ara, però sí que en mhm. un futur jo ho veig així, ho puc veure així. Que per això et deia, us preguntava a tots dos, també a l'Àlex, és si existencial és l'existència i com serà demà. la societat. I després hi havia la crisi emocionals, que són les ansietats o atacs de pànics, dificultat de gestionar les emocions, eh, i les crisis socials, que ja té a veure amb els desastres naturals, pandèmies, en fi, alguna ja més social. Potser la crisi emocional entraria dintre de lo que parlaves tu, Lorena, més que, potser més que personal, pues, és una crisi emocional que té a veure o amb el que, inclús el que està comentant Josete, de com es pot veure i com emocionalment això li fa sentir. Clar, és que jo, no ho sé, jo no ho he mirat, és que millor crisi existencial no existeix en No, termes psicològics, saps què D'alguna vull dir? manera sí que Millor és algo existeix. que sempre s'ha dit i és algo sí. més de, saps? Mm, Del carrer que sí. algo tècnic. No, sí, real. És a dir, una crisi existencial no deixa de ser una crisi de jo com em sento amb respecte amb pues, què seré jo demà o qui sóc avui en dia o vull dir, té molt a Clar, veure amb per mi, això, no? jo crec que sí, jo crec que és el jo en el món. Què sóc jo en aquest món? O què seré jo en aquest món? O sigui, per mi és l'existència. Què sóc jo com ésser existent en aquest món? En aquest món. O sigui, Gilipolles. per mi ho engloba això. No sé si potser vosaltres no ho heu tingut, però és que jo ho tinc molt, molt sovint. I hauríem Avui tinc, jo avui he tingut una crisi social que també forma part, perquè clar, la social et porta a l'existencial. Sí, que seria, potser l'existencial és més el victimisme, no? Clar, perquè és com que veig que la gent de la meva feina queda per fer coses fora
i mai compten amb mi. Llavors he tingut una crisi de dir, ostres, què sóc jo per ells? No em valoren, és que clar, com no em quedo a dinar a la cantina, ja no compten amb mi, no em tenen present per res, no? A mi em passa això em Clar. passa algo similar, perquè de fet estan fent també un dinar amb molta gent i també no, tampoc ningú m'ha dit res. De fet, es parla davant meu. Pues està en el grup de WhatsApp, està en aquest, han ficat aquesta persona que està fora de l'empresa perquè vingui a dinar, però aquesta persona, sí, potser dintre de poc torna una altra vegada a l'empresa, però ara mateix no està a l'empresa. I l'han invitat a dinar? Sí, sí. I a mi no m'han dit res d'aquest dinar ni res. M'estic jo també una miqueta en un procés. Vaig tindre una crisi assistencial fa un temps. Jo passa que jo no en tinc dos a la setmana, la veritat. En tinc menys, però bueno, últimament en tinc una de prou forta. Per les crisis que són crisis. No és una crisi que un dia, per mi, en aquest cas, no està sent una crisi d'un dia i ja està, sinó que està sent una crisi que està allargant-se una miqueta en el temps, que a poc la vaig superant, però vaig donant-li voltes i dient, bueno, pues que no passa res, que, que no m'hagin dit res en aquest dinar, perquè d'alguna forma el que jo sóc és el resultat, o sigui, el que ha passat aquí és el resultat d'una miqueta de lo que sóc jo també. Llavors, tampoc passa res, no em fa, a mi no em fa estar malament, perquè de totes formes, si a mi em diguessin escolta, vols anar a aquest dinar? Pues gairebé que em quedaria més tranquil si tingués alguna excusa per dir que no. Això és el que tu vols... Vaja, interpreto jo, És el que vols pensar, que no et sap greu, però en el fons, quan a tu et crea una crisi existencial, sí que d'alguna manera et sap greu que no et diguin res, que no hi comptin en tu. Encara que després diguis, oh, jo millor que no m'ho diguin perquè així no tindré posar cap excusa, però en el fons, quan veient això com una crisi existencial, sí que en el fons et sap greu. Bueno, potser Encara que tu no ho siguis conscient. en el meu Que tens cas, un impacte, tens un impacte. en el meu cas una miqueta, però tampoc em preocupa massa, perquè Sí dic, que et preocupa d'alguna manera. bueno, d'alguna manera podria dir, Tu no ets conscient, potser. però et dic una altra cosa. Jo si em volgués anar, estan parlant davant meu, jo podria dir, escolta, aquest grup de WhatsApp i tal, jo vull estar-hi, no? Bueno, i ja està, ho diria i estaria. D'acord. I Et després... faré o d'advocat del diable o del dimoni o de psicòleg. El psicòleg Josete. D'acord. Quan quedes aquí i no te'n vas, perquè d'alguna manera aquí entra en joc l'efecte tafaner de l'ésser humà. Dius, ostres, Miquero, jo no hi estic en aquest grup, però aquest paio que fa temps que no hi és a la feina, sí que l'han convidat. D'alguna manera vol saber, és un instint humà. És com jo ho veig, Potser estic equivocat i que estic assenyalant amb el dit acusador que ets un tafaner. No, és com jo interpreto, són reaccions personals que tenim que no som conscients, som inconscients a vegades. No m'han ficat que jo tingui aquesta curiositat per voler anar i voler saber el Voler que passa saber aquí. qui hi ha en el grup. Voler saber qui hi ha en el grup que tu no t'han tingut present. No. Més que sentir-te integrat, creus que és més el tema de tafaneria que no sentir-te integrat? O podria ser, també, aquesta és la definició correcta. Jo crec que seria més això. Bueno, jo tinc una pregunta per tu, Josete, que sempre ens fas preguntes. I tu t'has tingut alguna, a part de que ja ens explicaràs el tema de la crisi de salut, el que és la crisi existencial, de dir què faig jo en aquest món, no ho sé, com una miqueta que sempre ens diuen... Jo crec que també tenim aquestes crisis com perquè hem de fer com sentir-nos realitzats. Saps què et vull dir? És com que Sí. ens estan com inculcant que hem de ser algú i algú. I potser tenim més crisis ara i cada cop existiran més crisis existencials que no en els nostres avantpassats. Què creieu? Bueno, els nostres temps. Jo crec que tothom, alguna vegada a la seva vida, ha tingut alguna crisi existencial. Una altra cosa és que en sigui conscient o no en sigui conscient.
però jo estic segur de que jo he tingut les meves crisis existencials. Que em vinguin al cap ara, que no cap, però sí que tothom ha tingut allò de, ostres, qui soc? Home, No només qui soc, d'on vinc, ja ho sé, on soc ara, ja ho sé, però què seré demà? Qui seré demà? I no parlo ara de salut, no, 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 no. Parlo en temes genèrics, en termes generals. però D'aquí 10, 15 anys, qui seré? On estaré? Què faré? Jo crec que tots, d'alguna manera, això és existencial, perquè tots volem saber què serà el dia de demà, encara que no visquem pensant en això, perquè si visquem pensant en això, ens amargaríem, no? Però jo crec que tothom. home, jo crec, Josete, que el rincón de Josete és el resultat d'una crisi, possiblement. Una crisi de jo que vull fer i a mi que m'agrada i a mi que... Vull dir, no? No és fruit al final d'una crisi? Doncs, ostres, ei, Àlex, puc ser, has donat en el clau, perquè sí que és cert que jo venia de Voces Nocturnes, però sí que és cert que arran d'una crisi, d'una pandèmia i de tot plegat, d'una sèrie de fets, va néixer el Rincón de Josete. Doncs sí, benvingudes siguin totes les crisis del món, collons. No, les crisis Exacte, bueno, és el que diuen. És el que diuen, no? Que gràcies a una... Anem a treure la part positiva de la crisi és que et genera un Una naixement motivació. d'algú, no? Mm, Un naixement. un És naixement. perquè, clar, Tots, has mira, de sortir, no? I com surts? sí, Fent alguna cosa. per una cosa, nois, deien que de la pandèmia, i això ho vam parlar no fa gaire en aquest propi programa, en l'últim que va cobrar, deien que sortiríem millors, perquè clar, superaríem una pandèmia, una crisi i tal. I vosaltres i jo vam dir clarament que no van sortir millor. O sigui, no totes les crisis són positives per l'ésser humà, no? No, però individualment Individualment van potser van sortir molts projectes, eh? Surti un gran... Bueno, hi hauria clar, ja humanitat. parlaríem de crisi política, no? Crisi política, crisi econòmica, socioeconòmica, clar, llavors El mo- aquí, clar, que si el- haguéssim agafat informació, doncs podríem donar dades segurament de crisis importants. I Hi haurà una després segona començar part. Jo crec que en certa mesura el món que ens envolta i el món més llunyà, tot ha sempre viscut crisi i està en crisi constant. No ho veieu, el planeta? el- Les grans crisis climatològiques, que si financeres, que si de guerres, que si etc. No creieu que el món, el planeta en general, sempre està en una crisi constant? I això ens influeix a nosaltres també? És que, clar, és un tema delicat perquè jo no sé fins a quin punt també el tema de la informació està manipulada perquè creiem que estem en crisi, saps què vull dir? Perquè és que això, la crisi ens També es col·lapsa. podria parlar d'això. És que, clar, a veure, no romantitzem les coses, cuidado. Les No. crisis no sempre són bones, no No, sempre clar. surten bé. Per això us ho he I dit. són molt dramàtiques també les crisis, es passen molt malament. Molt dures, molt Hi ha dures. gent que no surt. O sigui, que crea que sí, que dona creativitat, que et dona una oportunitat. Bueno, no a tothom. No. Si et pots explicar, o sigui, com et vas sentir i després com vas ressorgir d'aquesta crisi i de quina manera i com et vas sentir després, si hi ha un altre Josete diferent. No sé si hi ha un altre Josete, perquè el Josete sempre ha estat... José, José el meu tocayo, jo sempre he estat positiu i optimista, d'acord? Això ho llenço, no? Però sí que és cert que, a més, jo ho he explicat en el Rincón alguna vegada que m'ha passat. No ho he explicat tot, però sí que ho he explicat, no em fa cap vergonya d'explicar-ho. Jo, arran d'una sèrie de problemes de salut que he tingut en els darrers anys, amb l'esquena, d'una operació a l'ull, un trasplantament de còrnia, de dolors, de problemes intestinals d'alguna manera, colonoscòpies, proves diverses, etc. Això va ser un cúmul, i vaig esclatar. Van començar a fer el rongit aquest a les orelles, que us tinc de dir que la paraula aquesta me la va ensenyar la mestra de català d'aquí de Reclam el Món, la Lorena.
O sigui, jo deia, com es diu un virus en català? Ella, broncit. Doncs van obrir, no em permetia dormir, no dormia, plorava constantment, sense venir a compte. Jo tinc una anècdota. Jo acabar de gravar un tot futbol, poc del qual és company a la recambra perquè ell no vol sortir gaire perquè ell ja estarà a la recambra, el senyor Àlex Molins, doncs acabar de gravar amb els meus companys i sense raó jo plorar a crits i venir candita a tranquil·litzar-me. O sigui, imagineu-vos, com vaig reaccionar? Evidentment, vaig posar solució. Com? Anar a metges. Prenem-me no ansiolític, sinó... Diazepams, no? Diazepam, Era? això, gràcies, Lore, que ara el cap se m'havia anat, que no es poden fer anys. Doncs, prenem medicació, anant a una terapeuta, la qual encara hi vaig. Ja tinc de donar una bona notícia que no se l'ha donat a la meva amiga Lore, ja no pren medicació. Des d'aquest divendres ja m'ha tret damunt la pastilla per dormir. És un consell que dono a tothom. Hem d'agafar el toro per les banyes. No podem deixar que això es faci una bola, sobretot les emocionals, Les altres no sempre estan de les seves mans. Una bola que es vagi endins i pot esclatar de tal manera que després no pot sortir mai. I això passa, Això malauradament passa. La pregunta és, o sigui, sempre que hi ha un tipus de situació on reacciones o que el teu cos reacciona d'una manera innata, com és una forta tristor, com seria una depressió, prèviament a una crisi? Perquè jo diria que no, o No sempre. perquè molts cops són no sempre. No sempre. Saps el que vull? O sigui, la crisi sempre té un resultat d'un procés, sempre hi ha un procés negatiu en una crisi Àlex, contesta tu, que sempre... per poder dir que és una crisi, saps el que et vull dir? Sí, Perquè llavors, t'entenc perfectament, però vull que què denominem crisis exactament? Saps? En quin moment dius, Sí. he passat una crisi? Perquè potser hi ha gent que Però- dius, ostres, és que jo no he però- passat res i també he estat molt trista, no? I no tinc el sentiment d'haver passat per una Sí, crisi, no? perquè no té, perquè Clar. allò que t'estic dient, És que- no té per què haver-hi una prèvia. En el meu cas sí, però no sempre. És que hi ha dues coses diferents. Una cosa seria una crisi i una altra cosa seria una depressió. És a dir, una crisi és algo que et mou, que t'està movent. Del moviment, de la crisi que et genera un moviment, aquest moviment doncs, bueno, et pot portar a un lloc negatiu o més oscur o a un lloc més lluminós perquè ets capaç de sortir-ne i de la crisi fer una cosa bona, no? Hi ha quanta gent, parlàvem abans de les crisis amb el tema del treball, i clar, ara mateix estem pensant, bueno, si ara ens fan fora, tenim 2 fills, tenim tal, i tinc una edat, i bueno, quin desastre, no? Bueno, pues, La hipoteca. però, Sí. Clar. però hi pots sortir amb, bueno, per exemple, mira, el que li va passar al de Roma Eterna, per exemple, aquest noi es va quedar sense treball fa un parell d'anys o una cosa així, es va quedar sense treball i ja tenia Roma Eterna funcionant i es va focalitzar en el podcast i a dia d'avui pues, treballa fent el Roma Eterna i ben content que està, no? No tothom, perdona, no tothom té aquesta capacitat per reaccionar i prendre's la crisi com un aprenentatge de vida. Lorena, no tothom. Exacte. No tothom. No tothom. Com pots saber? Perquè tu dius, ostres, jo per exemple penso, hòstia, tant de bo que em fotin fora de la feina. Jo ho penso, Ostres, la meva crisi pels matins, molts pensaments, tant de això és bo una que em crisi, fotin sí. fora de la feina i així tindré l'oportunitat, perquè tindré l'excusa perfecta, perquè seré una víctima, de poder fer el que jo vulgui, saps? Mhm. Perquè, clar, pobrecita, hòstia, és que una desgraciada, doncs, vaig a ser feliç, no? Sí. Però et dic una cosa, a mi em diuen demà estàs fora i segurament acabaré destrossat, saps el que vull dir? O sigui, ho veuré tot negre, no? Impacte Sí, però Bueno. sí que és veritat, no?
bueno, quines crisis, tu quina crisi has passat, Àlex? Així que tu siguis conscient de dir, ostres, mira, jo vaig passar Home, aquesta situació que per mi va ser una crisi i a partir d'aquí doncs va ressorgir home, una altra cosa. bueno, voldria dir vàries, però ara mateix en tinc una que d'alguna forma ja no és una crisi, però sí que és un record que tinc important. I és amb 20 i pocs anys un amic meu que va tindre un accident amb la moto i, i va morir. I era com dir, ostres, tu, vull dir, mm, que això que és veritat, que et pots morir, vull dir que això s'acaba, que no, O sigui, la teva crisi era com un cop de realitat, sí, va ser. És com sí, adonar-te compte de que sí, de que la... hi ha un Que, límit sí, sí, de sí, temps, no? que això s'acaba i dona igual i bueno, pues es va tallar. I això em va d'alguna forma generar una petita crisi o una crisi en el tema emocional i en el tema de dir, bueno, bueno, això s'acaba. No sé, és una... Pensem en la mort? Heu tingut fases de pensar en la mort o pensar en la La mort mort de morir. de morir, sí. O Morir. sigui, o pensar en la mort dels vostres pares, o pensar... Clar. Seria una crisi, també? Perquè, no sé, a mi em crea molta... És una que em crea angoixa, realment, no? No sé Mm, si fins i tot podria ser, perquè sí que és veritat que jo, us comento el meu cas, no? Últimament, doncs, sóc com més conscient del que els meus pares es fan més grans. mm, Jo, doncs, tinc molt contacte amb ells, els meus fills també, no? I la meva ment està com en un procés de preparació per si, com, com sí. què faria, què Mm, faria sense ells, no? O sigui, és com, vés-te'n preparant mm, perquè, per, mm, sí, sí. perquè la teva crisi Mm, emocional no sigui sí. tan heavy, no? No sé com dir-ho, no? Sí, Però t'entenc, també em però crea una angoixa. Crec que t'entenc. d'alguna forma comences el primer procés del dol, d'alguna forma. És com tratar Perquè quan arribi, perquè sapiguem, som conscients que arribarà el moment. Més aviat o més d'hora arribarà. I jo crec que d'alguna forma és una miqueta preparar una miqueta aquest dol que vindrà i que haurà de superar-se, m'imagino. No sé, és ser conscient. Jo penso que per molt que ens preparem, Lore i Àlex, els meus pares són molt grans ja, tenen 87 i 85 anys, i el meu pare està força imperit, encara no està al llit, encara es mou amb un caminador per casa i el carrer surt amb cara de rodes. Però jo, per molt preparat que ell estigui, jo no sé com m'ho viuré quan això succeeixi i sé que succeirà tard o d'hora. Jo espero que me'ls tinguin molts anys en vida, però també et dic una cosa, que me'ls tinguin en vida amb la millor qualitat de vida possible, que no estiguin en un llit patint, passant-ho malament, que pateix. Per molt que ens volem preparar, jo crec que mai estem preparats. És impossible. Totalment, sí, sí, totalment d'acord. Totalment, però jo ho relacionava com una mica de crisi, no? En aquest Sí, sentit, no? O sigui, ser com més conscient sí, del que ha dit l'Àlex, no? Per això m'ha recordat, no? Del seu amic, no? De que hi ha un límit i de que aquest límit cada cop està més a prop, no? Per naturalesa, no? O clar. sigui, pot passar un accident, pot passar qualsevol cosa, no? Però per naturalesa, no? Llavors és com, quan passem aquest procés, seria Mhm. una crisi també. Sí. Mira, Un, l'altre dia vaig estar amb la meva mare i amb un tiet allà a Múrcia i va succeir algo que a mi em va semblar maco, però bueno, té que veure amb això que estem parlant de la mort i tal. I deia al meu tiet es comprava el periòdic, el diari, i va mirar les esqueles i mirava aquest home de la meva edat, aquest també, o sigui, tots, i mirava i deia, hòstia, és que són tots els que s'estan morint ara, tenen la meva edat, més o menys. I clar, va mirar la meva mare i es van somriure i diu, mare, i ens van donar la mà com en un això molt entranyable, com dient, estem en aquest punt.
on a nosaltres, pues, més o menys, però estem en aquest punt on bueno, no ens queda tant aquí. I, bueno, es van riure una miqueta, van somriure, pues sí, ja està, i continuar cap endavant. Imagineu-vos si nosaltres sentim aquesta visió, clar, per molt que no ho coneguem, por tenim, perquè no sabem si avui ens anem al llit i demà ens llevarem amb una mala notícia, no ho sabem, d'acord? Ells tindran força por, perquè a vegades diem, jo no tinc por a la mort, jo tinc respecte a la mort. No, és mentida. D'alguna manera tots temem a la por. Imagineu-vos la gent gran que té, doncs, com els meus pares que tenen 85, 87 anys, o els meus sogres també, o tanta i tanta gent, que ja són conscients, perquè són conscients, més enllà que alguns tinguin demència senil, no? Però aquells que són conscients de que els hi queda, entre cometes, poc Sí, perquè a sobre hi ha una contínua mort de les seves amistats. de les seves amistats. I és com arriba un moment, Mm. clar, que jo crec que hi ha una crisi de dir, ostres, s'ha mort tal, primer t'impacta, s'ha mort tal, s'ha mort tal. O sigui, passes aquesta crisi i després sí que és veritat que comencen com, entre cometes, a acceptar-ho o ja dir-ho d'una manera com més natural. Sí, Això ho lo vaig que hay, viure molt amb la meva es sogra, lo que que ja va hay, es lo morir que davant. toca, sí, es ley de I vida, ¿sabes quién sí. se ha muerto? Pues hoy se ha muerto tal. I era Sí, com cada sí. dia, no? I al final, al principi, doncs estava molt afectada, però al final jo ho deia com buenos días, ¿sabes quién se ha muerto? Llavors, Sí, sí, sí. com dient, bueno, pues algun dia me tocarà a mi, no? No, Perquè clar, sí. parlem de l'amor, acabem a l'episodi parlant de crisis Sí. de parella, de l'amor. Creieu en una crisi de la parella com algo positiu després? Creieu que realment hi ha parelles que passen una crisi i que després, un cop superades, estan més fortes? Bueno, hi ha O és crisis... mentida? No, a veure, jo crec que hi ha crisis on si després de la crisi surts reforçat, pots sortir reforçat, o si surt la crisi i es trenca, doncs també és una altra manera de sortir reforçat de És una forma... prova, no? Clar, bueno, ja està, no has superat la prova, doncs cadascú per al seu lloc i estupendo. I també és una forma també de després de, clar, eh, de superar la crisi de la separació, que és una altra crisi ben grossa, pues, et I trobes una amb altra rol, eh? I una altra rol. Àlex, també això és un dol, eh? S'ha de Sí, passar i dols, tant, i tant, i tant, i tant, i tant. Mhm. I ben Tot, gros, tot. i ben gros, sí. Jo no he viscut cap crisi de moment, perquè no sé, de parella no sé com sortiria, però jo sí que crec que depenent com s'afronta, que tot a la vida, totes les crisis tenen a veure amb com s'hi afronten, no? Si afronta, diu, oi, agafa el toro per les banyes i es parla del tema que hagi pogut crear aquella crisi de parella, jo crec que es pot sortir més enfortit. Si pel que sigui un dels dos membres, clar, és una cosa de dos, aquí és irremediable que sigui una cosa de dos. Si un dels dos no en vol afrontar el problema amb la valentia que cau i agafar el toro per les banyes, és difícil que se'n surti. I potser hi ha la separació, i és una altra crisi que, com ha dit Àlex molt bé, s'haurà d'afrontar. És una crisi gruixuda, eh? Segur, eh? Però segur. Mhm. Molt bé. Que espereu la meva opinió? Jo t'estic mirant. No, no, vols que jo soc me- molt negativa, jo soc molt negativa. Sí, perquè la pregunta ja ha estat negativa, la pregunta ja anava en aquest sentit. Sí, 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 és cert, Àlex. No, Eh, no, Sí, no, no. sí, sí. Avui home. estàs molt encertat, Àlex. Sí. Sí, avui està, sí, sí. No, jo crec que quan hi ha una crisi hi ha una ferida. Però aquesta Llavors ferida ja... pot cicatritzar. Ara jo te'n torno a tu, la pilota, a tu. Sí, pot ser que... però és un treball de dos. I molts cops les crisis no es viuen igual. I això mateix. Jo ja he Però, clar, començat el meu al·legat així. És una qüestió de dos. Correcte, el correcte. problema està que quan hi ha una crisi on per a l'estat emocional d'una persona, d'una de les dues persones de la parella, no té la capacitat, la intel·ligència emocional per gestionar el que està ocorrent, l'altra persona pot sentir-se dolguda i, per tant, o bé agafes el toro per los cuernos, que diríem, i a aquesta intel·ligència emocional li dones un cop
un cop ben fort i tu mateix te n'adones de que no estàs encertat en les decisions que estàs tu prenent i canvies molt, moltíssim, o de fet la crisi, com diu Lorena, és impossible d'arreglar. Ja no és un tema de parlar, ja no és un tema de res més que d'inclús d'adonar-te de que tu com individu no ho estàs fent bé. I si no ho estàs fent bé, doncs l'altra persona la crisi aquesta es quedarà en crisi i no es solucionarà. És que l'altra persona se n'adona o que tu te n'adones de que no ho estàs fent bé i que estàs sent pues, pues, una part que està fent mal a la parella, pues, si te n'adones, si ets capaç d'alguna forma, inclús ja sigui sol, acompanyat per la parella, acompanyat sobretot també per un psicòleg sí, un psicòleg, algun especialista que et pugui ajudar a tu principalment i després també a la parella, pues, però bueno, primer tens que adonar la persona, una de les dues persones normalment perquè, bueno, les dues persones quan és una crisi són coses de dos, però moltes vegades sempre hi ha un que se n'adona menys que l'altre. Més que l'altre. Més que I algú l'altre. per acabar, perquè... I mireu, senyors oients i espectadors, que no havíem preparat el programa, menys mal, perquè si ho arribem a preparar, Déu-n'hi-do quin tros de programa que ens està sortint, nois. Jo per acabar, bé, si voleu vosaltres estendre-ho, ho podeu estendre també, ho podeu fer més preguntes. Us faig una última pregunta per part meva. Sempre es necessita un professional psicològic, per exemple, per sortir d'una crisi o ens en podem en sortir sols? Mm, mm. Home, jo li posaria, a un psicòleg o un psiquiatre al Donald Trump perquè part de la crisi mundial que hi ha és seva, no? I li posaria un Sí. bon psicòleg i bueno, i alguna més. Li ficaria aquest home. Hispano. Un psicòleg hispano. Sí, hispano. Xinès, li ficaria un xinès, un O un psicòleg àrab, xinès. també, un musulmà. També li posaria. I bueno, jo conec gent que no sé, que està molt treballada de forma psicològica i que, bueno, a tothom li pot vindre bé una ajuda d'un psicòleg, però té forces eines per treballar i poder-se'n sortir de moltes coses ella sola. No sé, Lorena, tu què opines d'això? No, jo crec que no sempre es necessita un professional perquè depenent quin tipus de situació el professional no t'ajudarà. I és més, cuidado amb els professionals, que no sempre t'ajuden, eh? O sigui, això s'ha de tenir també en compte, eh? És que també, Que molts cops sus pitjor clar, és la com persona, és que concentrat, també, eh? és que moltes vegades és la persona, també. Bueno, moltes vegades no, sempre. Sempre és el Sempre és la professional. persona. Això està clar. No, jo crec que has de saber en quina situació... O sigui, jo crec que t'has de conèixer molt bé. Jo sempre ho dic, i l'Àlex ho sap. Sí. O sigui, aquí tenim molta mancança de no dedicar-nos el temps suficient de saber qui som. És superimportant. Amb les nostres coses bones i amb les nostres coses dolentes, perquè tots ho tenim. I hem de dedicar-li temps que la gent no li dedica el temps. Escolta, hi ha gent que no té crisi, hi ha gent que viu estupendament, hi ha gent que no té objectius o que els seus objectius estan ja perfectament aconseguits i no tenen cap necessitat. Però la gent que pateix, la gent que té crisis, la gent que té... Doncs, escolta, anem a fer una feina, anem a veure qui ets tu, com ets tu i què és el que t'afecta. Saps què vull dir? Llavors, un cop treballat això, has de saber a quin nivell estàs. Saps? Estic en una crisi on jo necessito estar amb mi mateixa, saber què em passa, per què em passa i què puc fer? Ah, ok, doncs no necessites cap terapeuta, necessites temps per pensar-hi i és bo. Necessites temps per plorar i és bo. No tinguem por a estar tristos, no tinguem por a passar, perquè això ens ajuda a créixer, a veure. És necessari estar trist a la vida, és necessari passar per crisis. Que també soc dels que pensa que algun cop a la vida tots haurien d'anar a un professional, perquè tots necessitem ajut per sortir d'uns ensucats. Però jo també estic d'acord amb l'Ori que no sempre és necessari. No sempre.
està trist. No passa res, Tots... I a més, algun dia té relacionat amb el que hem parlat fa un moment de la mort o de la pèrdua d'un ésser estimat. És irremediable que perdem un ésser estimat i, per tant, és irremediable que estiguem tristos o que tinguem un desengany amorós, com vam parlar amb l'últim. Clar, Home, però si això s'allarga més de lo normal, entre Clar. cometes, llavors és, ei, llavors sí, anem a veure, o fins Plores quin punt sense- t'està afectant a la teva vida, llavors sí, clar. saps què et vull dir? Si Clar. tu plores sense raó, de manera repetida i reiterada, som-hi. Si Som-hi. plores una vegada, no passa res. Clar. No és cap drama. El món No, no o estàs a X temps, és igual, X temps o el que sigui, però tu et deixes de dir, ei, això ja dura massa, això ja m'està perjudicant, reaccionem, no tinguem por, o sigui, el que no es pot fer és, o sigui, s'ha de buscar com Josete, com tu, Àlex, o com jo ho faig, Molta gent. jo potser dic, però jo he anat i he dit, ei, ostres, porto molt de temps sentint-me així, hòstia, vaig anar a un professional a veure què em diu, perquè Què em potser diu? jo no ho sé veure, Mm. saps? I bueno, doncs tens aquest procés, no? I tens aquest, bueno, t'ha anat bé, t'ha anat malament? Sí, no, bueno, és igual, m'he desfogat, també és important, Mm. Molts cops el parlar en veu alta et fa adonar-te de Sí. moltíssimes coses. Sí, potser bueno, abans deies que un psicòleg, més que anar a un psicòleg, anar a un amic. I sí que és veritat que durant molt de temps a la meva joventut el meu psicòleg era el meu millor amic, i era gràcies a ell que jo hi vaig aprendre molt de moltes coses i de mi mateix. Aleshores, sí, moltes vegades el propi tindre una persona propera a qui siguis capaç de dir-li el que penses i el que sents, doncs també et pot ajudar. Sí, però el que està clar és que vas a un psicòleg, vas a un psiquiatre o tens un amic o tens el que sigui, el que està clar és que no esperis que et solucionin No. No. la situació. Tu has de L'has de posar-hi la teva solucionar part. tu. Sí. Sí, El sí, què, això Josete? sí. Tu has de posar-hi la teva part. Si vas a un Totalment. psicòleg, has d'obrir-te. Si vas i es quedes així com un estaquirat i no dius res, és impossible. Ni reacciones ni acciones. O sigui, Ah, molta gent això diu, mateix. no, es que no me ha ido bien. No te ha ido bien porque, bueno, porque yo li parlo i tal, i... Ja, però tu has fet alguna cosa? Has reaccionat? Jo què sé, si t'ha dit que millor t'anava bé fer esport, has anat a fer esport? Clar. No. Clar, és que llavors no sortiràs mai. Saps què vull dir? No esperis que et solucioni la vida un Si et parla, psicòleg. o et fa parlar al psicòleg i tu no reacciones i li dius i ell et diu a tu, ostres, si vas i et quedes mut o no reacciones com tu estàs dient, que t'has recomanat anar a fer esport o llegir o que sigui, i no ho fas, ets tu. O no ets sincer, o O sincera, no ets sincer. Clar, o sigui, molta gent té molts tabús. És difícil, no és fàcil, No. Aneu en compte, no és fàcil, perquè és molt violent, jo ho reconec que és molt violent, tenir que obrir-te un canal i després que et diguin són 40 pavos, i dius, hòstia, tio, l'acabo de confessar aquí mis secretos más ocultos, les meves paranoies, i em Bueno, talla i em diu, són 40 pavos, 40, 80 o el que valga, que això cada vol dir, cop val sí. més, no? Sí, Saps? 40... I és molt xocant. O sigui, també és una situació que no és fàcil. També- Jo ho entenc, no és fàcil, no és fàcil. En el meu cas, ella, perquè és una dona, ella és la que no m'ha marcat el ritme, he estat jo, ella m'ha anat deixant que jo sigui el que m'ha marcat el ritme, no d'entrada tu li dius, no, ja, tu has de dir el que et tinguis a dir quan tu estiguis preparat. Això és una feina d'equip. Ella o ell i el pacient. Jo ho recomano a tothom, o sigui, per mi a mi m'encanten el psicòleg, jo aniria cada dia, això s'ho... Ja tant com això, no, Que passa que- no sé. Jo em porto molt bé la meva És més, psicòloga, però tots els hi ha dies no. psicòlegs que van al psicòleg, o sigui, hi ha psicòlegs que van al psicòleg, imagina't, això és un bucle, és un Sí, no inacabable. parar. Inabastable. I sí, clar, perquè aquí jo crec que tenim una crisi de societat i que cada cop anem a més, desgraciadament. Tenim una crisi de comunitat, cada cop som més individualistes i això, vulguis o no, es notarà fins que
patem, col·lapsem i a partir del col·lapse doncs sorgirà una altra generació totalment diferent. Una altra civilització. Ui, Una altra civilització, correcte. Clar, Eh. això és un ave fènix. Totes les crisis el que fa és crear otro ave fènix. Sí. I tant, que filosòfic. Jo crec que és Sí. una bona manera de tancar la pareta, no creieu, nois? Ni hao. Ni hao? Per què dius ni hao ara? Se te'n va l'olla. Ni hao. M'ha deixat boca barata. Però com tindrà una crisi existencial l'Àlex si va suputar bola? Anem a veure. La seva bola, No, que això quan esclati tot, que parlarem tots xinesos i serem tots mig xinesos o asiàtics i ja Jo ja ho veureu. soc. Ui, així. Jo ja ho soc. Això també és veritat. Doncs, Àlex, et toca a tu acomiadar el programa. Com l'has començat? Pues, que podria dir jo pues, sempre al final que li deixa Lorena en el programa és fabulós, m'encanta i jo només vull dir que m'agradaria pues, donar les gràcies a tu, Josete, i a tu, Lorena, per aquesta oportunitat de fer que la gent al principi del Arreglant el món s'hagi tornat boja escoltant la meva veu i dient aquest home on va? Estic en crisi, està en crisi, no entenc res. I jo, al final, com el tema era les crisis, pues, ho haurà entès tot i al final crec que ha quedat un programa ben maco, ben xulo, on ara la Lorena ho deixarà ben maco amb l'edició. Així que, Exacte. doncs molt bé, i ja em despedeixo que vull escoltar la Lorena dir això. Doncs això. Moltes gràcies. Ha estat un episodi molt xulo. Gràcies a tots per escoltar-nos, també. I veure'ns. Moltes gràcies a tots i fins a la propera vegada. Adéu. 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 Digues adéu, Àlex. Adéu. Adéu. Aquí som, aquí estem, parlant de tot, sense saber res, amb un cafè i moltes ganes. Potser avui el món canviem.